Amigues i amics, avui us vull parlar d'un drama que està ben present a les nostres societats. A casa, a la feina, a l'escola, al carrer, la violència de gènere. És una xacra europea i és un problema global que es manifesta localment, perquè la violència de gènere reforça les desigualtats i perjudica nens, dones, homes, persones d'edat, famílies, comunitats, societat. I no lluny d'aquí, sinó que potser hi ha algú patint en silenci al costat de casa nostra. L'eliminació de la violència per raó de sexe és un desafiament a tots els nivells. No n'hi ha prou en recordar que cada 25 de novembre és el dia per l'eliminació de la violència de gènere. La lluita és diària i l'hem d'afrontar conjuntament. La igualtat entre homes i dones i la lluita contra la violència són objectius claus per la Unió Europea. Des de les institucions comunitàries treballem en polítiques d'igualtat d'oportunitats, en la prevenció i lluita contra la violència vers la dona i la violència domèstica, l'anomenat Conveni d'Istanbul, la sensibilització, el suport a organitzacions, recomanacions polítiques als estats, la protecció de les víctimes. És essencial el treball de conscienciació i prevenció per evitar que succeeixin i es perpetuïn les desigualtats de gènere. Aquest ha estat l'objectiu del projecte de diverses entitats europees dut a terme en 7 països, entre les quals hi és la catalana Fundació Aroa. Aquesta setmana, en un acte que hem organitzat al Parlament Europeu, s'han exposat els resultats d'aquest projecte liderat per la European Anti-Violence Network i The Smile of the Child i que tracta sobre la prevenció primària de la violència de gènere, la formació de professors i la sensibilització dels estudiants en matèria d'igualtat de gènere i relacions íntimes saludables. I és que aquesta lluita és un treball conjunt a tots els nivells i en tots els fronts. Des de les institucions fem les lleis, convenis i normatives, però per canviar la realitat no només és essencial l'acció concertada dels governs, sinó també de les persones i la societat civil. L'educació a casa i a les escoles és fonamental. La violència de gènere té les arrels massa profundes a la nostra societat i només canviarem el futur si som capaços de llaurar el present amb una bona educació en valors i respecte al pròxim. Cada petit gest compta per construir una societat millor. Fins aviat.